Ascens caminant per fora? Has obert la porta? No. Pues obre una porta. Està dins del Harry Potter? No ho sé, ara ho veurem. Solucionat. Estava Està l'altra baixant, companya fora, Ja està, solucionat. Yupi. Hòstia, paios! Bon, direcció! Davant meu, davant meu! Ah, em queda un només. T'ha agradat o no? Quieta. No et podia dir direcció perquè... Sí, no, ja, Escolta. no ets el vídeo del kill que he fet, et parteixes el cul, Marina? Per què? Vale, hi ha més paios en direcció a sud. Vale, hi ha un en concret. Sud. Sí. Vale. Al callejón l'estic veient, vale? Bueno, l'estava veient fins ara. Vaig més cap a direcció sud-oest, perquè crec que han doblat cap allà, vale? El sento. Ja està. Un knocked-out. Falta el company, La sents? No, no el sento. Des on estic jo, no. Hòstia, merda, merda! Per darrere meu, per darrere meu! Joder. Mort? Sí. Hòstia, em pensava que era més controlable aquesta arma, tio. Hem d'avançar, Vaig avançar una Avança, miqueta. avança. Jo des d'aquí dalt estic cobrint, però no els veig amb ells, no sé directament Sí, on sí, estan entre la pedra i l'arbusto. Vale. No sé si em disparen ells, No sé, ens hem de moure molt ràpid ara, ja. Però els tinc aquí, Vale. Ja sé, veig un buggy, però no els veig amb ells. Sí, els veig. Un knockout. Kill. Kill. Ja està. Ah, jo m'he de curar, tio. No, Sí, o sigui, jo em no, tiro al terra, no arribo. em tiro al terra i em tiro un medkit. Tens dos tios corrent en direcció nord. Ah, a mi em mata la zona, No, a mi també. Quina cagada Està més menjant gran. molt. Bueno, ha estat bé l'engage. Surt un vídeo xulo d'això, Però cal que ho pengis tot, tio. Que sí! Digue-li a l'Alba la raça, que el veurà després i farà gràcia. A la raça. M'he mort. Quins